Necessites llum? Te la poso la llum. S'ha de treure les ulleres per llegir. Sí, ulleres i llum. Vinga. Que com que sóc espeleòleg no necessito llum. Però els humans sí. Jo sóc espeleòleg i em feia falta llum, Com anticipat, i En tenia dos, tots Carmuro vosaltres i sabeu, Netflix. bueno, bé, bona tarda a totes i a totes. Demà farà 50 anys de la mort de la bèstia. Immediatament després de morir va córrer un poema dedicat precisament a tot el procés que va patir abans de morir. És l'auca de l'enfadós o la fi del cagalàstics. Pel sant de la Pilarica a dintre del llit es fica. Diuen que és un refredat que ja el tenen controlat. Quan agafa la gripota té por d'estirar la pota perquè el cor se li ha embalat i el ronyó se li ha parat. Tot el búnquer s'esvalota i ja no toquen pilota. La família i el marquès diuen que no serà res, però criden amb urgències moltes doctes eminències. Tots els metges de l'equip diuen pobre, ja està rip. Però com que són manats, controlats i ben pagats, va i l'entuben i l'injecten i l'enxufen i el connecten, tot dient es fa el que es pot, mal que ens quedi un trist robot. I així es queda dia i nit, tot ben lúcid i adormit. Però, ai, que un mal matí, amb la caca i el pipí, la mala sang concentrada se li va d'una bufada. Valga'm Sant Nin i Sant Non, tot l'equip es descompon. L'arquebisbe ho vol curar amb el manto del Pilar. Quan li planten al damunt, es pot dir que és mig difunt. El marquès diu, prou folló, li farem l'operació i en un lloc provisional ja me l'obren en canal. Li han trobat al païdor més forats que un colador. El sergeixen ben sergit i el tornen a ficar al llit. Per ràdio i televisió diuen visca, ja està bo. Tots els ultres del país van bevent glopets d'anís, boi dient, miracle gran, viu i tot, el farem sant. Més, l'eufòria es va acabar quan se li torna a escolar. L'equip creix i ell empitjora. 20 doctors i una doctora. La doctora aquesta noca per si cal fer un boca a boca. Tots diuen, tururut, ja hem fet tot el que hem pogut, però el marquès diu, cabrons, ja estic plens els collons. Tant si us pesa com si us plau, el portarem a la pau. Allà hi tinc més maquinetes i infermeres molt maquetes i una mica de sort ressuscitarem el mort. Dit i fet, ben embalat, a la pau l'han facturat. Han escombrat els malalts de les sales principals. Un dia, amb gran cerimonial, l'han tornat a obrir en canal. Per si un sí o per un no, li tallen el païdor. Tant d'estómac que tenia, ai senyor, ves qui ho diria. Quan el tenen ben cosit, el tornen a ficar al llit. Això sí, ben entubat, enxufat i connectat. La maquinària a tot gas el fa viure al seu compàs. Si esperés un sol minut, qui gemega ja ha rebut. La família, mentrestant, guarda joies tot resant. Van i venen tots els dies les més altes jerarquies, preguntant pel carcamal de la sala principal. També escriuen puntuals llepaculs habituals, adherències a ajuntaments i associacions innocents. Però jo tan esperat, un què tal d'un cap d'estat no els arriba el teletip, i és que el món està ben molt tip.
Mentrestant, els reporters es gelaven pels carrers, ara dins de l'edifici, avorrit de tant desfici, van dient que ja n'hi ha prou, de tant parte amagant l'ou. De tant en tant, un xou de donacions, de floretes i ronyons, de les urdes un gallut li ha cedit el seu canut, i així els dies van passant i la mòmia es va aguantant. Aguantant? Torna a fer el ruc i els 3 dies catacruc. Ara els sucs tan mal païts se li van pels descosets. El marquès, fora de si, decideix tornar-lo a obrir. Diu, quan veu el mullader, mala peça té el taler. I tallat d'aquí i d'allà li treuen el budell colar i altre cop, tot ben cosit, el tornen a ficar al llit i el deixen drogat i sol com un hippie qualsevol. Doncs hi serà sense final, oi? Ja s'acaba això. Passa un dia, 2 i 3, i els partes no diuen res més que dorm com un soc i que tot va a poc. Les beates i els merdetes li porten medalletes, els normals i els eixerits compten llistos divertit. I entre el qui plora i qui riu passa el postoperatiu. Algun dia es morirà i ningú no s'ho creurà. Però al tomb dels 4 dies tornen les anomalies. Diuen que es torna a escolar i ningú no ho pot parar. Tothom prepara el xampany que està fresc fa més d'1 any i que això no s'acaba ja tindrà boquet de cava. Amb l'orelleta al transistor, l'ull ficat a la televisió, tots els nervis en tensió i el xampany dins del porró esperen el gran final d'aquest xou fenomenal. L'últim parte demencial de l'equip de l'hospital diuen que l'han invernat com un mero congelat. El cas és fer-lo durar. Ningú sap per què serà. Hi ha una explicació concreta. És per fer-nos la punyeta. Ens consola que ha patit com pertoca un mal parit. 20 de novembre gloriós, s'ha acabat el gran merdós. I aquests són els 4 fàstics de la fi del cagalàstics. Això primer se li va atribuir a Pere IV, Joan Oliver, i després ja s'ha sabut que l'autora d'aquesta oda és Concepció González Maluquer.